Perquè encara sembla que és important i fonamental recordar lo bàsic, que les noves tecnologies ens ofereixen a les dones l'autonomia i l'empoderament doncs, per poder fer la nostra vida, tant a nivell personal com professional. Llavors, encara n'hem d'aprendre i és genial que hi hagi dones i hi hagi companyes que ens ensenyin com han avançat per poder-ho a vegades copiar i després superar-ho. No? Tot sovint la gent jove està més acostumada a utilitzar les tecnologies, però la pregunta clau és per què les hem d'utilitzar. No? Llavors, potser tenim encara una sensació estant molt a la nostra mà, però no hem reflexionat doncs, com ens poden servir. Les estem fent servir d'una manera doncs, molt, potser molt superficial i no pensem en que poden ser estratègiques doncs, per la nostra feina, pels nostres estudis i sobretot per l'activisme, que és una de les coses fonamentals, perquè en realitat jo sóc periodista i a mi m'interessa la tecnologia, em vaig apropar a la tecnologia per intentar a través de la tecnologia poder canviar el món i poder canviar les coses. No? Sóc molt ambiciosa, però l'avantatge és que les tecnologies, la internet, les xarxes socials ens ho permeten, no? I ens donen un marge i és qüestió de posar-s'hi.